Rosa María Calaf quiere ingresar en televisión, quiere entrar en televisión. ¿Qué crees tú que la mujer periodista puede aportar a televisión, a la información que no puede aportar el hombre periodista? Pues creo que justamente esto, el ser una mujer, es decir, la visión femenina de todos los problemas, porque hay la idea generalizada de que la mujer solo puede hablar de cocina y de todas esas cosas. Sin embargo, esto creo que es un error. O sea, puede hablar de cualquier cosa, de política internacional, o sea, de lo que sea, pero siempre desde un ángulo femenino. Rosa María Calaf, benvinguda. Jo el que veig és que aquí tenies 25 anys? 25 sí, anys, sí, sí. Eh? 25 anys. I la pregunta que et fan és què pot aportar una dona periodista que no faci un home periodista, perquè si no hi ha un valor superior. Llavors, amiga meva, com és que vols treballar d'això? Doncs sí, sí, sí. Va ser molt curiós, no? Perquè realment jo ara quan ho veig, bueno, penso que realment fins als anys que fa, no? I aleshores ningú parlava, no?, de visió de gènere, etc. Jo ja estava molt obsessionada amb tot això. De fet, ja venia de la facultat de dret, perquè vaig fer dret abans que periodisme, i per tant ja tenia, doncs, havia estat molt a l'estranger, que aleshores no era tan habitual com ara, per tant ja tenia una càrrega d'activisme, no?, a sobre meu. Avui ens fa molt de goig que al divan de Catalunya Ràdio i de TV3 hi hagi una mestra de periodistes, Rosa María Calaf, ho diu ella, llicenciada en dret, jo diria amb drets de totes les persones, de tota la humanitat, perquè ha estat a 183 països vivint-los, portant-nos la informació i l'anàlisi sempre amb els ulls i la ment ben oberts. Podríem dir que, si la Calaf ho diu, és rigorós, és sensible i és veritat. Calaf, uau. Rosa María, uau, no. Quina presentació. No, és veritat, eh? Jo faig així i m'inclino davant d'una persona que sempre ha treballat amb tanta honestedat com tu. Ho dic d'acord, eh? I a sobre, també. No m'ho has demostrat, eh? A més, ho dic per l'audiència, eh? Que no és que ho diguis per cada bé, ara. No, ho dic de debò. O sigui, que fa molts anys que ens coneixem. Que em dones confiança. No, te la mereixes tota. Tu dius, les dones són la columna vertebral del món. Què vols dir? Doncs que el que he pogut anar veient, no?, en aquest caminar, no?, pel món i amb aquest privilegi, no?, aquesta sort que he tingut de que tantíssima gent m'hagi deixat entrar a les seves vides, no?, en alguns moments, i després compartir-les, no?, que és el que havia de fer, doncs el que m'he donat de compte és això, que la dona a tot arreu, bueno, varia, evidentment, la major mida o menor mida, però està discriminada, està reprimida, està oprimida, però sempre és la columna vertebral. És a dir, la comunitat avança quan avancen les dones. I la comunitat canvia quan canvien i es deixa que les dones tinguin un paper actiu, no? I, de fet, bueno, ja fa uns anys, no gaires, Nacions Unides, no?, va reconèixer que havia de comptar amb dones en, per exemple, totes les comissions de negociació, de pau, de reconstrucció, després de conflictes o de catàstrofes, etc. Perquè sí que comptava amb dones, amb possibilitat, ja dic, d'opinar i de decidir, no només per la foto, eh? Doncs anava més de pressa. No vol dir que això, que siguem millors, eh? Perquè aquesta, sempre de seguida hi ha aquesta vessant que de seguida diuen, ja estan dient que és que no, però som complementaris i és evident que si hi ha un treball en 10, és millor que treballin només 5, no? 5 i 5. Clar, som la meitat de la població, no? Tu dius, no és que siguem millors, i ara pensava en aquella frase que la igualtat no arribarà fins que una dona mediocre ocupi el lloc de feina d'un home mediocre. I quan l'OIT fa uns anys va començar a parlar de no sé si 200 o 300 anys per arribar a la igualtat en el món professional, dius, bueno, no ho veurem. Tu què diries? Fins a on s'ha avançat i fins a on no? No, s'ha avançat molt. Això era l'any 70, no? I realment, a l'any 70, dones reporteres amb micròfon al carrer no n'hi havia, no? Hi havia extraordinàries col·legues periodistes en alguns diaris, poques, eh? Però en alguns diaris, per descomptat a la ràdio, a la televisió i tal, però sempre amb una funció, no, o sigui, potser doncs, més de redacció, etc. I molt poques. Aleshores, això de sortir i de voler fer, a més, informació internacional i tot això, doncs, era pràcticament, en aquest país érem dos en aquell moment, no? I ara, doncs imagina't, ara som més dones que homes. O sigui que en quantitat hem avançat moltíssim. Però amb decisió. Exactament. No estem en els llocs, és a dir, falten dones en els llocs d'opinió, falten dones en els llocs de decisió.
No? És a dir, hi ha un punt on ja aquesta piràmide, no? Doncs es va fent petita, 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 i cada vegada n'hi ha menys. I a mi el que més em preocupa ara, és a dir, perquè és cert que s'ha avançat, ja dic, moltíssim, però estem anant enrere. O sigui, això sí que m'inquieta. Estem anant endarrere? Amb què notes que estem anant endarrere? Enquestes que estan sortint aquests darrers anys, 2-3 anys, no? Les universitats, no? A on, una altra vegada, doncs, les estudiants els hi sembla bé que les seves parelles els hi controlin el mòbil, els hi diguin com han d'anar vestides, pensin, és a dir, que hi ha unes carreres que no són de dona. És a dir, tot això fa uns anys ja no passava. És a dir, que en aquest moment, doncs, a mi això m'inquieta moltíssim. Això, al capdavall, però, el que hi ha en joc és la cessió de poder. Clar, és un joc de poder, és a dir, absolutament, no? És un joc de poder, i és un joc de poder que jo crec que es mira d'una manera equivocada, perquè quan es parla de feminisme, sembla que el que es vulgui és m'hi poso jo per treure't a tu, no? I a tu, home, no? I no és això. O sigui, és a dir, és construir societat conjuntament. És a dir, el feminisme lluita pels drets de les dones, no, però no per beneficiar només a les dones. És a dir, si les dones ocupen l'espai que mereixen, com a la meitat de població que som, unes millors i altres pitjors, igual que hi ha, com deies, no, la frase aquesta, homes millors i homes pitjors, és evident que la societat, amb la seva totalitat, millorarà. I quan veus, diríem, les diferències salarials, ara mateix hem vist la responsable de la BBC a la Xina, que ha acabat dimitint dient, escolti, per aquest càrrec els meus companys homes cobren més, i que els sous es porten més o menys disfressats, amb complements per aquí o per allà, la dificultat, bla, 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 la qüestió és cobrar menys. Què? Com s'arregla això? Clar, no, s'arregla realment amb, bueno, sempre tot aquest tipus de problemes s'arregla amb educació, i educació quan abans millor, és a dir, des de les escoles, no? És a dir, ha d'haver-hi una educació amb visió de gènere, és a dir, que no perpetuï els estereotips, els rols, no?, fixats, o sigui, si ets un home, ets una dona, exacte, això és l'escola, és la família, etcètera, no? Però, evidentment, en el cas concret de la diferència salarial, doncs, en fi, les lleis estan per això, no?, perquè es compleixin. I, per tant, doncs, fer un control seriós. Clar, si tenim un president que diu, bueno, de esto no toca hablar ahora, ya hablaremos en otro momento, quan li pregunten per aquest tema, doncs, anem malament, no? I això passa, doncs, a molts llocs, perquè no és un tema només que passi aquí, eh? És a dir, és un tema general. A tot el món? A tot el món, sí, sí. Bueno, imagina't si la BBC, que és l'exemple de la catedral, no?, dels mitjans de comunicació, doncs, tenen aquest problema, doncs, imagina't el que no passarà en altres llocs, no? Què dius de la campanya MeToo? I tu també t'hi has trobat, és a dir, d'haver de suportar un assetjament físic i sexual per poder continuar treballant i fins i tot eventualment anant més endavant, anant amunt? La veritat és que no, és a dir, o almenys no n'he estat conscient i suposo que m'hagués adonat compte. O sigui, no fins a un punt tal com bueno, s'explica i respon la campanya MeToo, no?, que estic, per descomptat, totalment d'acord. Després s'ha de tenir cuidado com es fa, etcètera, no? Perquè és el que has dit al començament. Si segons cap allà on va, corres el risc de que es ridiculitzi, bàsicament, sí que crec que, evidentment, ha estat molt bé, doncs, que, bueno, el tema el surti, perquè crec que aquest any, almenys, el problema de la desigualtat està sobre la taula, no?, i s'està visibilitzant, i això, doncs, és positiu, no? El que hem de tenir, ja dic, cuidado, és que el sistema no ho fagociti i ho converteixi en una moda. O sigui, que això sempre és un risc. Aleshores, a mi, sincerament, ja dic, no m'ha passat el tenir cap tipus de situació violenta en aquest sentit. Però és que tu ets una dona molt forta. Sempre, qui s'atreveix amb tu? Sempre. Doncs potser era això que feia por. Ara, això sí que el que sí he tingut que suportar, com totes, no? Doncs és, doncs, bromes que no tenen cap gràcia. Com ara, què? Recordo quan vaig començar a Televisió Espanyola a Madrid, o sigui, això a Barcelona la veritat és que no m'havia passat, però a Madrid, doncs, la valoració inicial de les primeres 2 setmanes, amb les meves cròniques i tal, dels meus companys, de bona fe, és a dir, estic segura que no hi havia cap segona intenció, quan les valora, era, ai, ha salido muy guapa. No. Aleshores, això com es va acabar?
Doncs a la setmana següent jo vaig començar a fer el mateix. I els, perquè em deien, esta brusa te queda muy bien, etc. No? I els deia, oi, mira, la corbata d'ayer de la crònica te quedava estupenda. La corbata de la crònica, pam, pam. I, clar, llavors, evidentment, doncs, ja s'acabava, no? Però, sincerament, situacions desagradables i de que no m'ha passat mai, sincerament. Com a periodistes, sí, et passa el mateix. És a dir, tu tens unes limitacions a l'hora d'informar, perquè hi ha llocs on no pots anar sola, perquè, no és, perquè és perillós, t'has de vestir de vegades de determinades maneres, perquè no, doncs, amb un mocador, o t'has de vestir, doncs, fins i tot amb el marxador, etc. És a dir, que per nosaltres és molt humiliant. És a dir, són situacions en les que tens, hi ha persones que no volen parlar amb tu perquè ets una dona. Tot això són, bueno, és una mica el que passa cada dia. El que passa és que jo sempre dic que per mi, ser una dona ha estat sempre un avantatge, i crec que ho és en general, perquè pots entrar en el món de les dones. I aleshores, en aquest món femení és on realment te n'enteres del que està passant realment, no? Perquè és el viure cada dia, com diem, no? O sigui, per tant, no és la versió oficial que t'explica un home o un sector social, un grup, etc., que t'explica, doncs, el que ell et vol explicar i el que ell et vol transmetre, no? Sinó que realment, vivint i compartint la vida diària amb les dones, veus què és el que realment està passant en aquest lloc, no? I aleshores tu ets un objectiu, també. Clar. I tu has estat també un objectiu, algun intent d'agressió? Jo vaig tenir una situació molt, molt terrible a Bòsnia, o sigui, i en l'època dels Balcans. Jo hi vaig anar-hi cap al final, ja, quan ja pràcticament s'estava ja negociant la pau de Dayton, i ja era molt, molt al final, és a dir, que ja no hi havia hostilitat oberta, no? I vaig tenir un episodi que no vaig parlar-ne mai, perquè en aquell moment em va semblar que no, primer perquè jo sempre he pensat que els periodistes no hem de ser mai el protagonista de la història, i després perquè en aquells casos concrets a mi m'havia passat, doncs, un intent de violació, etc., però que, bueno, doncs no va però vas poder parar. Sí, exactament, i per tant em semblava una manca de respecte absolut contra les dones locals i les periodistes locals que vivien això cada dia, no? I que, a més, doncs, en fi, no eren intents, eh? I no tenien cap protecció. Aleshores, bueno, no em vaig parar, bueno, fins fa 2 o 3 anys, que unes companyes que ho sabien em van demanar permís per publicar-ho en un llibre, i després, doncs, vaig estar... Vaig dubtar molt, eh? Molt. Parlem d'un home de confiança, de Milosevic, eh? De Milosevic, el general, no Milosevic, sí, el polític. Sí, sí, de Dragomir, o sigui, sí. El general Servobosni, que era, vamos, era la seva mà dreta. O sigui, sí, sí. Saps què? Escoltarem ara música d'una dona pionera que em penso que t'agrada. Midnight, not a sound from the pavement. I aquesta professió, el periodisme, que tu dius que s'ha de fer amb humilitat, amb ètica, està vivint ara uns moments molt convulsos. Ara, quin paper i com li veus que pot tirar endavant el periodisme? Doncs jo crec que alertant molt a la societat, jo crec que estic com tots els companys estem, no? Molt preocupats amb les derives, no? I el deteriorament del periodisme, no? Que primer es va convertir cada vegada més en un espectacle, sobretot la televisió i la xarxa, no? El que és visual. I però després això, doncs, ha impregnat tota la resta en fi, dels mitjans, no? Siguin convencionals o siguin digitals. I després, doncs, ha anat empitjorant, i ara cada vegada més, doncs, sembla que en fi, que la veritat i la veracitat, no?, sobretot, doncs ja no és important. Hem entrat a l'època de la postveritat. De la postveritat, que és la mentida. Vull dir, perquè la postveritat és la mentida. Ara diríem, des del gabinet de premsa, la senyora Conway li diu fets alternatius. Clar. Eh? Quan tu comences a utilitzar eufemismes, no?, i comences a canviar el sentit de les paraules, en realitat el que vols és manipular les idees. O sigui, estàs realment intentant, evidentment, enganyar, no? Perquè si no, tens una paraula perfecta que no tens per què canviar-la, no? I si ens hi fixem, doncs cada vegada més s'utilitzen els eufemismes, no? I en aquest moment és molt seriós. Aleshores, dius, bueno, què hem de fer? Primer, saber què està passant, no? Per crear
anticossos. No? Moltes vegades jo he comentat, i sembla provocador, que a vegades penso que es treballava gairebé millor sota la dictadura, és a dir, en el final de la dictadura. Per què? Perquè el que rebia la notícia, és a dir, l'espectador, en el cas de televisió, no? L'informat sabia en quines condicions tu estaves fent la informació, és a dir, que hi havia una sèrie de temes que potser no els podies tocar, però sabia també quines eren les claus i estava, era còmplice teu. Però, a veure, ara quan dius, sabies quins temes no podíem tocar durant molts anys, no podíem parlar de la Casa Reial, no podíem parlar si el rei Joan Carles havia estat amb 300 senyoretes o eren 1.300, si tenia negocis amb uns àrabs, tot això no ho podíem dir. La Casa Reial no es toca. Tu ho has viscut, això? Ja ho has viscut. Però en quin moment estem ara que realment veiem doncs, que una exposició a Arco és retirada, que es pot portar algú a judici perquè està disfressat de pallasso, o que realment també pot anar a la presó algú per unes lletres, un raper contra el rei actual? En quin punt estem? Sí, això és perillosíssim, perquè tot això té a veure amb la llibertat d'expressió, que és un dret fonamental, no? I que està reflectit a la Constitució, no? I està clar que és una limitació. En aquest moment hi ha una dictadura post moderna, no? En què consisteix en quant a la llibertat d'expressió? Doncs en què s'entronitza el políticament correcte. I el políticament correcte el que fa és sutilment anar retallant les llibertats. Per això, quan jo et dic allò de la dictadura, saps perfectament on estàs. En aquest moment, en el moment en què tothom pensa que els mitjans són lliures i que tots, en fi, tenim una democràcia, doncs on votem, tot això és cert. Però estàs parlant d'aquí? No estic parlant en general. Perquè ara que tenim aquí una blau democràcia, diríem? El que passa és que la democràcia s'està buidant de contingut. Aquest és el greu problema en general. I aleshores, el que la informació sigui cada vegada, ja dic, més frívola, més banal, es doni menys importància en el rigor, a l'ètica, que es va quedant pel camí, i que es passem tant de temps, no? Per exemple, enganxats en pantalles, no? Veient absolutes bajanades, no? Dius, aquest temps l'hauríem d'utilitzar per intentar d'informar-nos millor. Això també té a veure amb la responsabilitat de cada... És que informar-se costa, eh? Informar-se costa, representa un esforç. Tinc tres idees al cap, perquè tu compararies... Clar, Berlusconi, ho tenim molt present, un senyor barroer, feia anar les senyoretes com volia i comprava els mitjans de comunicació. Eren seus, de propietat, per tant, acabava fent-hi el que volia. I buscaries i trobaries un paral·lelisme amb Trump o no? Sí, és a dir, jo crec que el preludi de Trump va ser Ronald Reagan. En els anys 80 va ser quan va començar tot el que estem vivint ara, tant des del punt de vista econòmic, amb la desregulació dels mercats, etc, que ens porta que els mercats, en lloc de ser vigilats, són protegits, o sigui, és a dir, una sèrie de distorsions, i en la informació doncs, comencen a sortir també els centres d'estudis, que comencen a haver-hi més periodistes creant informació per gabinets de comunicació, etc, que periodistes buscant informació, no? Que és el que realment ha de fer un periodista. Aleshores, totes aquestes distorsions es van consolidant entre l'espectacle en la política i en la informació. Reagan, recordem, que era un actor, i tot això... Trump és el màxim exponent, és a dir, de tota la conjunció d'aquesta debilitació, no?, dels valors. És que tot això és el que realment crec que té a veure amb el que deia de l'educació, no? És a dir, jo crec que l'educació comença, ja dic, a l'escola, amb el que ja es diu, el media literacy, que és l'alfabetització mediàtica. S'ha d'ensenyar a les persones com interpretar els mitjans, com interpretar els missatges que rebem en aquest moment, sigui a través dels mitjans convencionals, premsa, ràdio, televisió, sigui la majoria dels més joves, no?, per la xarxa. La xarxa l'hem de saber utilitzar i hem de ser nosaltres els que utilitzem la xarxa, no la xarxa, la que ens utilitzi a nosaltres. És allò que dius, no caure a les xarxes, eh? Hem d'utilitzar la xarxa, però no caure a la xarxa. I això és el gran risc que en aquest moment tenim i que no sabem com acabarà
perquè estem en aquest procés d'incertesa, perquè és un canvi, no?, molt, molt, molt important en la forma de rebre els missatges. No té res a veure com reben els missatges ara els adolescents, els joves i els adults, per descomptat, però els adults tenim una perspectiva, no?, d'unes altres formes, els més joves no. Per tant, com això pot modificar, no?, la seva percepció del que passa en el món, que pot ser realment molt dirigit i pot anar, evidentment, en benefici d'uns determinats grups del món, però no en benefici de la majoria de les persones. I això s'ha d'ensenyar, ningú n'és ensenyat. La primera etapa de este viaje cubre la República Tunecina, un punto de equilibrio en el Magreb. Si en un principio Goetz contó con la simpatía de los ciudadanos, últimamente ha perdido apoyo. Empieza aquí, en California, a las 5 y se graba para la audiencia local. Todo indica que la recuperación psicofísica del jugador sigue su marcha. Sobre el hielo, tratando de sortear los pedazos más grandes que pueden tener una dureza como el cristal. En esta primera jornada de calma, después de 19 de enfrentamiento, lo que se respira es alivio i relativa esperança. Però per què tens aquí a la dreta? Què estic veient? Què tens aquí? Doncs uns quants passaports. Calaf, què tens? Això, que la gent té un passaport, dos, tres a la vida. Doncs en tinc uns quants, i encara me'n falten, n'he perdut, o sigui que no... Has perdut passaports? Sí, algun que altre sí, els he perdut, o sigui que amb tant trasllat i tanta mudança... Aquest, de totes maneres, crec, no és el primer, perquè jo vaig tenir la sort de sortir a estudiar fora sent molt, molt jove, però aquest és del 62. O sigui, aquí estava a la universitat, estava just el primer any d'universitat, no? I són aquells passaports tan antics i tan... on es marcava tot, no? I era molt curiós, perquè et donaven visados españoles. El titular d'este pasaporte queda autorizado para salir de España una sola vez con destino a Europa dentro del plazo de 90 días... Un cop i prou, 90 dies i torni. I vagi i torni. Clar, 62 és plena època franquista. Era al final, sí, sí, esclar, era la meva època universitària. Jo vaig començar el 62-67. O sigui que, en fi, faltava fins al 75. I l'últim que tens, l'últim el tens aquí? Bueno, l'últim no, perquè l'últim el tinc. El tens, estàs fent servir perquè no pares. Gairebé l'últim. Perquè aquest ja se'n va... Estan tots plens, esclar, evidentment. Sí, no, esclar, esclar. I aquest va ser un viatge de fa, res, 3 anys, que me'n vaig anar des d'aquí a Mongòlia amb cotxe. Ah, com aquell que no vol la cosa, eh? Com aquell que no vol la cosa. Perfecte. El mur, eh? El mur quan va caure. Què vas pensant aquí? Aquí vaig pensar que era la meva frustració més gran de no ser-hi. Perquè jo en aquest moment ja estava a Sud-amèrica i, a més, acabava d'arribar i acabava de marxar d'aquesta zona. És a dir, de fet, pràcticament l'últim viatge que vaig fer estant a Moscou va ser a Berlín, a l'RDA, a Berlín Est. O sigui, i van ser uns mesos abans, eh? I mai haguéssim pensat que això podia passar tan de pressa. Tan de pressa, eh? I tan aviat. Ara, vas poder anar a Txernòbil? Sí, a Txernòbil sí. A Txernòbil vam ser el primer equip que va anar, equip, vull dir, de persones civils, que vam poder visitar la central. Però, tu vas a Txernòbil, tot allò que hi ha tanta radiació i que t'hi jugues la vida, no penses que t'hi estàs jugant la teva? Sí, però tot això és molt relatiu sempre, perquè, evidentment, tampoc vas sense assabentar-te, no? Anàvem amb l'Agència d'Energia Nuclear de Viena, que també anaven a fer la inspecció. Portàvem els marcadors, o sigui que, en fi, estàvem allà mirant, aviam com estava. No ens deixaven estar, vam estar res, 10 minuts. En fi, aleshores hi ha un perill, però és un perill relatiu. Jo sempre penso també que en el periodisme, i ara cada vegada més, també per això de l'espectacularització, sempre s'intenta presentar com una cosa perillosíssima, no? I és cert que té uns riscs. A Txernòbil els tenia. Sí, clar que els tenia. No podies quedar-te allà, no? I ni haguéssim pogut anar abans. Això va ser gairebé un any després de l'explosió, no? I, efectivament, hi vam arribar fins al sarcòfag i, bueno, ja dic, hi portàvem els... I el tsunami, també hi vas anar, aquell... El del 2004. El 26 de desembre, aquell Sant Esteve. També hi va ser aquí, eh? Sí, perquè jo estava aquí, o sigui, estava a Barcelona, perquè havia vingut per Nadal a casa, i aleshores, evidentment, va ser el 26, i al mateix moment vaig sortir disparada cap allà,
I llavors vam decidir que jo anés a Sri Lanka, perquè havia estat a Sri Lanka feia relativament poc i a Sri Lanka tenia un conflicte armat que portava molts anys i hi havia hagut una treva, o sigui, feia, doncs, ja dic, uns mesos, i jo havia pogut fer el viatge per primera vegada del sud al nord per la carretera número 1, que per primera vegada s'obria amb la Creu Roja perquè estava minada i tot això. Bueno, i aleshores tenia molts contactes i vam decidir que anés a Sri Lanka. I va ser terrible. Jo crec que això és el pitjor del que he fet en el sentit de la destrucció humana més absoluta, no? Perquè en els terratrèmols o altres catàstrofes naturals que he tingut que cobrir, o en els conflictes, no? Els bombardejos, etc. Doncs, a veure, no tot es destrueix, no? Sinó que queden edificis en peu, queden bosses... En fi, hi ha un cert moviment, no? de persones que són, doncs, rescatades, etc. En allà eren 500 metres i tot devastat. Absolutament arrasat. Perquè, és clar, el que es va destruir, de més, si algú es va ofegar, no? I aleshores era terrible. I, a més, la gent es va dispersar. És a dir, clar, no tenia on anar. Havia desaparegut el seu món. Les seves famílies, els seus espais, clar, els seus pobles... Tot. O sigui, trobaves gent, encara una setmana i 10 dies després, amb fotos que t'ensenyaven per veure si els havies vist. No, sí, llavors és el pitjor que... Queden els ulls plorosos, de recordar-ho. És que, a veure, jo sempre dic que en el tema de les situacions humanes, límit, la càmera se'n va, però la tragèdia es queda. I aleshores tu et quedes amb la tragèdia, o sigui, perquè tu has estat amb ells... Tu la tens a dintre. I has d'intentar fer aquella distància emocional, professional, sense perdre la sensibilitat. I després tens també una part de ràbia, no? O sigui, no pots canviar-ho. Perquè no pots canviar-ho, perquè penses i te'n dones compte de que portes anys explicant el mateix. O sigui, i avancem poc, vull dir, continuen produint-se els mateixos entrebancs, no? I continua havent-hi aquest despreci, no? per la vida de les persones més humils, perquè sempre paguen els mateixos, no? Perquè quan tu parles del tsunami del 2004, va haver-hi 350.000 víctimes. En canvi, doncs, en el de Japó, de Fukushima, després, doncs, a veure, va haver-hi víctimes, per descomptat, no? Però moltes menys. Aleshores, dius, per què? Perquè Japó es preocupa de la seva gent, es preocupa de que els edificis estiguin construïts, es preocupa de que sàpiguen què han de fer. Hi ha una estructura de civil, de reacció, no? Tots aquests països no tenen res, no? Sí, són devastacions, catàstrofes naturals. Però ara vaig a una altra cosa. Vaig al 2001 i les Torres Bessones. Uh-huh. Què et va dir l'Urdaci? Sempre ho dic, perquè l'Urdaci, que ha estat sempre... Bueno, està molt, molt criticat. Jo sempre he dit que per mi va ser un gran cap d'informatius. Són criticat, però no pas perquè no fos un bon cap d'informatius, sinó per si realment es viaixava... O massa la informació. Sí, efectivament, i sobretot, doncs, amb informació nacional, doncs jo, com que feia internacional, ja dic realment... Però és veritat que jo estava donant un seminari a Jaén, vamos, a Baeza, concretament a la Universitat Antonio Machado, l'11 de setembre. I aleshores, clar, quan passa això, bueno, en fi, moviment, truco a Madrid, etc., i em truquen al cap d'un parell d'hores, al cap de la secció... I em diu, escolta, que diu l'Alfredo, que com que tu coneixes molt bé Estats Units, que intentis arribar a Nova York com puguis. Uh-huh. I aleshores li vaig dir, home, no. Dic, jo en aquell moment estava destinada ja a Hong Kong, no? Dic, no, home, no. Dic, jo me n'haig d'anar a Pakistà. I dic, i de fet ja estic sortint de Granada... Per veure si trobem dintre de 2 hores. Bin Laden, no? Clar, i llavors em va dir, diu, a Pakistà per què? I jo dic, home, dic, perquè això, o sigui, immediatament li serà adjudicat a Bin Laden i això vindrà bé d'allà. I, bueno, no perquè jo fos molt llesta, va haver-hi, evidentment, els que seguíem el terme terrorista, Àsia, etc. Bueno, i aleshores em diu, bueno, espera't, ara et truco. I aleshores em truca al cap de 10 minuts i em diu, l'Urdaci diu que te'n vagis on te't doni la gana. Ah, és un... Mira... Diu, però que te'n vagis ja. Però això és la màxima confiança, Això és la màxima confiança. Això jo crec que és un bon cap d'informatius. És a dir, si té unes persones que les ha anomenat perquè creu que, bueno, que mereixen, doncs, aquest lloc, és evident que ets tu el que has de decidir, el que has de fer. I tu que en saps tant, ara qui mana al món? Pues manen els diners, manen clarament el poder econòmic. O sigui, que ha fagocitat el poder polític
i ha fagocitat el poder mediàtic. És a dir, que realment, diguem que els tres poders que haurien d'estar absolutament separats, no, per controlar-se els uns als altres, no, en aquest moment estan amb una promiscuïtat molt alarmant i per tant, doncs, tot realment es veu des d'aquest prisma, no? És a dir, tota valoració passa pel preu de les coses. Però et preocupa... Oblidant que hi ha coses que tenen valor i no tenen preu. No? A veure, Rosa Maria, on és que es viu més bé i què es necessita per viure bé i ser feliç? Tu que has vist la pobresa, la guerra, les dones, jo... els homes, el poder... Començo al revés, va. És a dir, pel final. Crec que la majoria de la gent al món tots volem el mateix, és a dir, que és viure tranquil·lament, amb dignitat, amb la nostra família, els nostres amics, amb un entorn en pau, i anar, doncs, anant a millor, no? Però anar a millor no vol dir només possessió de béns materials, no? Sinó que vol dir tenir temps, no?, per utilitzar precisament, no?, amb les persones que estimem, fent les coses que ens agrada fer, etc etc. I això és el que tothom vol. No? I això és el que no acabem d'aconseguir perquè, doncs, en fi, doncs hi ha altres grups que n'interessa que es faci això. Ara, dir-te quin país, doncs, em costa, eh? Però jo crec que el Mediterrà encara som capaços, ja dic, de tot el que és la costa mediterrània, som capaços encara de tenir una certa qualitat de vida en el que la part humanística encara té un valor. El problema és que cada vegada menys, eh? I això hauríem de protegir-ho molt. I d'aquest desig, aquesta vocació viatgera, en té la culpa l'avi? Jo crec que sí, l'avi i els pares, que també eren molt viatgers i es movien molt pel que era en aquell moment, doncs, el que es feia en aquest país. Però el meu avi matern, doncs, va muntar negocis a Cuba, viatjava a Nova York quan jo era petita, aleshores jo recordo haver-lo acompanyat al moll de Barcelona, no?, en el transatlàntic, i haver pujat acompanyar-lo a la cabina, allò típic de que els visitants que baixin amb les sirenes del vaixell i tot això. Aleshores, tot això jo crec que et forma un imaginari, no? I a casa es parlava molt de viatges, el meu pare era un gran lector, per tant, jo, per exemple, el primer llibre que jo recordo llegit pel meu pare, que em llegia, va ser l'Odissea. O sigui que, clar, llavors tot això és una sort. O sigui, per això penso que he estat tan extraordinàriament afortunada a la meva vida, no? Per la família on la vaig néixer. Tu volies ser exploradora. Clar, jo quan era petita deia vull ser exploradora, perquè, clar, tot el dia llegia, en fi, ja dic, i parlava, i veia, i... Llavors no hi havia tele quan era petit. La tele va entrar a casa quan jo tenia, sembla que eren 12 o 13 anys. Ja, o sigui que tota la meva infància era... 12 o 13, i als 14 em penso que ja t'enviaven a l'estranger a l'estiu. Sí, perquè també és una altra cosa que haig d'agrair en la meva família, aquesta visió, no? I aquesta ment oberta, no? De dir, bueno, 14 anys, ja dic, en fi, els anys 50, no? D'aquella Espanya fosca, repressora, no? Enrederida, cutre, no? O sigui, i tot allò, doncs, que pensessin i m'enviessin, doncs, amb 14 anys ja a estudiar a França, doncs, a l'estiu per aprendre francès, no? Ja tenia una profe aquí i tal, a l'Escola Internacional de Vichy, me'n recordo, va ser la primera vegada. Després, amb 17 anys, o sigui, doncs, a Estats Units, a Vermont, per l'anglès. O sigui, aleshores, tot això, jo crec que és, ja dic, haver tingut tanta sort a la vida... Per això, clar, és un nivell social mitjà el teu, no? Sí, però... Sí, a vegades... Amb sensibilitat cultural. Clar. Jo sempre dic això, és a dir, no és un problema només de que s'ho poguessin permetre, sinó que és que pensessin, perquè hi havia molta gent que s'ho podia permetre i no ho feia, i menys amb una nena. Mm. O sigui que jo crec que això és també la clau, perquè a casa jo mai vaig sentir que hi hagués cap diferència entre jo i el meu germà. I tu formar una família, això t'ho vas plantejar? Això no ho vaig plantejar mai. Fins quan era, ja quan era petita, en els jocs, allò de juguem a papàs i mamàs. Jo ja deia, no, si jo no tindré fills. Per què deies que pues no ho saps? No ho sé, perquè això sí, ho havíem parlat a vegades amb els papàs, després. O sigui, perquè, esclar, ja una vegada pues, gran i ja no tan sols jove, no? Sinó, perquè, esclar, dius, bueno, de què venia això? Pues, jo no sé, jo crec que aquesta idea de llibertat, que, evidentment, jo quan sortia fora, clar, amb 14 anys, jo veia que fora les coses no eren com aquí. I, per tant,
la dona tenia doncs, una sèrie de capacitat de moviment, de decisió, etc, que aquí no tenia. Molt bé, Rosa Maria, però jo que, diríem, en els divans de la meva carrera professional he entrevistat molts homes, mai cap home m'ha dit que per la seva llibertat o la seva carrera professional... Evidentment. Decidís no tenir fills. Mai. Encara no n'he trobat ni un. És absolutament femení, això, evidentment. Perquè el que anava a dir-te, exacte, jo veia això i veia que això aquí no em semblava que fos compatible. És a dir, que jo veia que tenia que lluitar d'una manera que era amb desigualtat. No? Sí, és a dir, que partia amb un hàndicap realment terrible. No? Sí, i possiblement... A veure, tot això és una elaboració que he fet després, evidentment. No? Però jo crec que vaig intuir que devia passar per aquí. I, evidentment, no hi estic gens d'acord que hagués de passar per aquí. No? I per ella? Clar, per ella sí, perquè les parelles, evidentment, el meu company... Bueno, tinc un company de fa 45 anys, imagina't... Caram, 45 anys? Enhorabona. Senyora Calaf, enhorabona. I ell també, eh? Possiblement perquè hem estat cadascú... Cadascú casa seva. En el seu espai. Molt bé. I a més, doncs, cadascú vivint per una part i per l'altra, i a veure, però això fa que duri molt, suposo, no? Però... Mira, quina cançó. No me quito pas. Ah, però això, bueno. I ara què voldries per Catalunya? Pues jo voldria que ens serenéssim perquè em produeix un extraordinari neguit aquesta situació, em produeix molta ràbia, em produeix tristor i realment m'agradaria, ja dic, molt, o sigui, que realment es pogués defensar el que cada un pensa, no? Perquè tan lícit i tan legítim em penso que és els catalans que creuen que Catalunya independent doncs, ha de ser, és millor que els catalans que creuen que Catalunya no independent doncs és millor, vull dir, perquè són dues opcions tan legítimes l'una com l'altra. I realment el que no es pot fer és defensar-les ni a cop de carrer només, ni a cop de sentència, no? Ni a cop de judicialització. Ho esteu haver de defensar, no? En una urna, no? I, exactament, clar, llavors on s'ha de defensar és en una urna, i s'ha de defensar amb una informació rigorosa, independent, plural, no? compromesa amb la veracitat, no? I això val per tothom. No? Aleshores, jo crec que això és el que està fallant. No? I a mi em fa patir molt, em fa patir molt. O sigui, perquè realment, ja dic, veig que la gent pateix molt, també. No? I a més, crec que s'està fent també una cosa que és molt perillosa, i és que es comenci a pensar que, parlant de tot aquest tema, clar, el que estem fent és deixant de parlar de temes importantíssims per la construcció social. No, que té a veure amb els drets de les persones. El que hem parlat al llarg d'aquesta entrevista, no? La llibertat d'expressió, no? El dret a una vida digna, no? El dret a una sanitat que sigui realment la que hem tingut, perquè realment hem tingut una sanitat extraordinària. I això sí que us ho puc dir comparant amb sanitats a tot el món, no? La qualitat dels nostres professionals sanitaris és extraordinària. I la universalitat, no? I la universalitat del servei. És a dir, tot això ha d'estar sobre la taula. No podem només centrar-nos en un sol tema. No? I aleshores jo crec que tot això s'està barrejant molt i s'està emocionalitzant molt. I estem arribant a un punt que no només val pel tema de Catalunya, sinó que val en general per com s'explica el món. I és que l'estem explicant des de l'emoció i no des de la raó. I llavors què està passant? Que estem construint societats que decideixen per l'emoció. Per tant, són societats d'emoció pública i no societats d'opinió pública. I això és perillosíssim, és perillosíssim. Rosa Maria Calaf un dia va decidir que havia ja arrencat Catalunya Ràdio, bam, que es posava en marxa TV3. Mirem-la. Uf, no havia tornat a veure aquestes imatges. La que vas de Lila, sí, sí. Deia Macià Alavedra, Jordi Pujol.
Em sap greu, però no hi ha altra manera de poder-te ensenyar que... Sí, sí, sí. ...també Alfons Quintà, sí, que, com sí, saben els espectadors... Sí, seria fantàstic poder fer el que s'ha fet algunes vegades, que és esborrar imatges. Aquesta no es pot fer, que va acabar matant la dona i suïcidant-se. És les primeres èpoques de TV3. Però fins i tot no havia tornat a veure. No havies tornat no, a veure? No, no, no havia tornat a veure. I què et va no. passar amb Jordi Pujol? Què va passar? Em sembla que volia parlar molt. Ai, sí, sí, va ser, això molt, va ser molt curiós. Bueno, això que volia parlar molt ha estat tota la vida. Ha estat tota la vida. No, sí. En el programa inaugural vam decidir, si recorden els que el van veure, vam decidir fer salutacions de tots els estaments socials i hi havia, doncs, també, evidentment, una salutació del rei i una salutació del president. I aleshores, doncs, tothom tenia... No me'n recordo, no em sembla que eren 40 segons per parlar, i el rei, bueno, i el Jordi Pujol, doncs, tenien un parell de minuts. No? Quan vam gravar a la Generalitat va parlar com 10 minuts. I aleshores, doncs, clar, vaig anar a ell i vaig dir, president, això ho hem de repetir perquè és molt llarg. Aleshores, vam repetir i continuava sent llarg. I aleshores em diu, bueno, però és que jo haig de parlar més que els altres. I aleshores li vaig dir, sí, però és que si parla massa més, es farà pesat. És bona aquesta, I la gent dirà, quin pesat, perquè no tindrà equilibri. I aleshores em va dir, amb això vostè té raó, però aleshores hem de fer un pacte. Jo haig de tornar a sortir. I aleshores vam pactar que li faríem una pregunta a la llotja del Barça a la meitat del partit. Volia sortir més, ell, eh? Que volia sortir més. I és cosa de la Calaf que veiéssim, mirem, qui vam veure aquella sèrie... Això no importa. La Suelen al pandó. El teu marit s'està morint i tu, mentre estan fent el pandó, vés a saber per on. Jo no feia el pandó. Tots on eres? Escolta'm, com et vas atrevir que en aquell moment es deia que una sèrie nord-americana en català no la podrien viure, les havien viscudes sempre en castellà. És castellà. Com et... això és mèrit sí, teu, sí, eh? Sí, sí, sí. Això se't va acudir a tu. Sí, perquè a més, no només se'm va acudir a mi, sinó que l'aconseguí, i en fi, em sap greu posar-me en primera persona, però la veritat que sí que n'estic ben orgullosa, perquè en aquell moment, doncs, per la TV3 va ser un tanto. A veure, era evident que aquesta televisió havia de ser competitiva, I havia de tenir els ingredients que jo creia que havia de tenir una televisió competitiva, que era uns excel·lents informatius... I els té. Evidentment, plurals, rigorosos, independents, etc. Amb una vessant internacional molt important, és a dir, perquè sortís al món, i després un entreteniment... No? Un entreteniment sa i una part de programes formatius, això no ho he inventat jo, no? És a dir, com doncs, tenia la BBC, etc. En aquell moment, la part de l'entreteniment passava molt per les sèries i s'havia de buscar una sèrie que fos emblemàtica, no? I no podia ser una sèrie desconeguda que vingués... Vaig portar sèries de Brasil, vaig portar una sèrie de sèries que no s'havien vist. No? Ah, que però aquesta sobre taula, sí? Era la que s'havia de portar per fer realment aquesta competència. No? Molt bé. I, bueno, doncs... A veure, Calaf, que t'ha premiat, ja estic mirant aquí la col·lecció de premis, però deixa'm que et vegi també en tres moments de la teva vida. A la televisió espanyola... El Premi Nacional de Periodisme és per Rosa Maria Calaf. Tu mires emocionada, eh? Sí, la veritat és que em va sorprendre molt, a més, perquè acabava d'arribar, o sigui, que acabava pràcticament de jubilar-me, en fi, tot... I mira, per exemple, una altra, l'honoris causa de la Universitat de Tarragona. Això ho agraeixo molt, perquè la veritat és que... Que maca estàs. Que realment, quan fas aquesta feina vocacionalment, i és, ja dic, la teva vida, no? Doncs, en fi, si a més a sobre no? reps premis i reconeixements, doncs, no sé, és una satisfacció molt gran. I ja dic, i pel racó de l'ego, s'està molt bé. L'Acadèmia de Televisió, però jo aquí tinc tres pàgines i de premis, no sé quina sí, és. Sí, tinc 40 i pico. Veus? Sí, sí. Escolta'm una cosa... I ara, si fas balanç, el millor que creus que has fet a la teva vida, què és? Uf! Home, jo, per mi, si he aconseguit fer alguna petita diferència, és a dir, per algú en el món em va explicar, no, el que passava, per això ja seria el millor. No? Llavors, jo crec que el millor ha sigut aquesta oportunitat de fer d'ulls de les persones que no podien ser en els llocs on passaven aquestes coses, ni d'orelles de les que no podien escoltar, i de veu d'aquells que no podien
fer arribar el seu missatge d'una altra manera, no? I jo ara pel carrer, quan m'atura gent, que això mai hagués pensat que em passaria, fent informació, no? Perquè bueno, sempre pensava que l'espectacle i tot això sí, no? Però la informació doncs no tant. I em diuen dos coses, o sigui, unes dones que em diuen, és que vostè va ser un referent i jo vaig pensar que si vostè podia fer això, doncs jo podria fer aquesta altra cosa que jo volia fer. Companyes periodistes que m'han dit, i companys periodistes que m'han dit, que havien fet periodisme, doncs perquè... Tot això produeix una extraordinària satisfacció, no? I altres persones que em diuen, he conegut el món gràcies a vostè. Oh, que bonic, això. Aleshores, això, si realment és veritat, o sigui, que senten que... No sé, jo crec que això és el millor, no?, que pot ser, que és unir, d'alguna manera, ser el pont, que és, al fi i al cap, el que som els periodistes, no?, entre les persones. I ja saps quin sentit té la vida? No, perquè realment, home, jo crec que l'únic sentit que jo, no dic que té, per mi, l'únic sentit que té la vida és aquest, no?, o sigui, el d'intentar deixar un món millor del que hem trobat. I ja està, i amb això, doncs, en fi, ja, en principi, ja em sembla que és un sentit prou suficient. No? Si t'haguessis de definir amb línia i mitja, tu que saps fer titulars i... Línia o línia i mitja? Que hi posa... I si això s'hagués de llegir d'aquí 100 anys, al costat del teu nom, què hi posaries? Jo crec que diria una cosa que vaig dir en la memòria que van exigir quan vaig entrar a l'escola de periodisme, que, de definir-me, que vaig dir que era curiosa, inquieta e insaciable, perquè... Vamos, 50 anys després segueixo sent igual. Ho noto. I després posaria que havia fet del món la meva llar, no? Però que mantenint casa meva, com deia Hemingway, per tornar. Torna quan vulguis, perquè ets una mestra. Que ara no he tornat, eh? I cada vegada que vens aprenem molt, Rosa Maria. Tenim una coseta per tu, un detallet. Uau! Al mig de la conversa has parlat d'alguna cosa, espera't, a veure, i ara a veure si l'hem... És un detallet, eh? Res, una coseta així per... Ui, ui, ui. Bueno, jo com que no sóc xina, el puc obrir, perquè a Xina és de molt mala educació obrir els regals. Què dius? Sí, o sigui que ho dic, perquè si van a Xina i els regalen alguna cosa, no ho obri. S'ha de fer un somriure... I perquè es considera que aleshores pots, amb la teva cara, pots potser mostrar... Ah, sí, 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 fantàstic. Fantàstic? Perquè tu... I tant. Jo sóc, efectiva... Bueno, i a més, és preciós. L'equip l'han escollit... I a més de dissenyar, molt bé. No, no, doncs us ho agraeixo molt, perquè jo sempre tinc problemes de veu, com es pot notar, no, que no sempre, sempre estic afònica, etcètera. No, I des de molt, molt, molt jove, l'otorrino sempre em va dir que havia de ser la senyoreta del mocador de seda. A l'hivern, pel fred a fora i la calefacció a dintre, i a l'estiu, per l'aire condicionat a dintre i el fred a fora. O sigui que, per tant, avui és raro... Hòstia, no com que en t'hi havies pensat, mira, ja anirà bé, eh? Ja me'l puc posar. Sí, sí. Rosa Maria, moltíssimes gràcies. De veritat que un plaer estar amb tu aquí, eh? I en aquesta casa. Gràcies, casa teva.